Més d'una dècada de degradació i de demandes d'intervenció per part dels veïnats. Parlant de l'edifici Flex al carrer d'Aragó de Palma, on persones sense recursos varen trobar durant anys un lloc per dormir. Aquest immoble, que als moments més crítics va ser un niu de rates i d'insalubritat, està preparat per desaparèixer. S'ha tancat el recinte i després de les vacances de Pasqua entraran les màquines. Aquest home que puja al cotxe era la darrera persona que vivia a l'edifici Flex. Ahir hora baixa la policia va desallotjar les tres famílies que hi quedaven. Avui de matí representants de l'empresa adjudicatària que les bucarà s'han desplaçat fins aquí per inspeccionar l'immoble acompanyats pels tècnics de l'Ajuntament. El que començarem aquesta setmana serà en llevar basura, buidar un poc l'edifici i després de Setmana Santa ja serà quan se veuran les màquines, que ja serà l'esbocament pròpiament dit. El que s'ha firmat avui dona el sus al tan esperat procés de demolició. Aquesta signatura el que vol dir és que aquest edifici està a punt de desaparèixer després de més d'una dècada de degradació. Veïnats i empresaris de la zona celebren aquesta notícia. Después de 35 años sin tener una baja y sin salir de ahí trabajando, yo tenía todas las llaves de todas las empresas. Sin salir de ahí, pues ya me dirá. Pero no, ya no, ya eso ya se ha pasado, eso ya, pues, que lo tire, ya se ha pasado, ya no. Així s'ha tancat avui un llarg procés de deteriorament i de demandes veïnals. D'aquí a un mes i mig s'esborrarà de Palma la ruïnosa empremta urbanística, en què es va convertir la que va ser una important fàbrica de matalassos.